El Vallès Occidental es consolida com la segona comarca més competitiva de Catalunya per darrere del Barcelonès. Ho diu l'estudi de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que atorga a la comarca un índex de competitivitat per sobre de l'any passat. Del líder, el Barcelonès, el separen 9 punts. El 1 de maig i la seva tradicional manifestació a Sant Cugat del Vallès ha partit els efectes de la pluja i el pont en termes d'assistència. No obstant això, les proclames a favor de millors condicions laborals, pensions dignes i accés a l'habitatge assequible no han defallit. Amb un nivell alt de renda per càpita i xifres poc alarmants en atur, els ciutadans han reclamat més actitud per mostrar altres realitats santcugatenques. El camp municipal de futbol de Can Parellada s'ha convertit aquest dimarts en l'escenari de la jornada de futbol femení, un dia dedicat exclusivament a les nenes i noies d'entre 6 i 14 anys que practiquen aquest esport o bé si volen iniciar. Terrassa ha estat una de les 15 seus repartides per tot Catalunya escollides per la federació. Bona tarda. El Vallès Occidental és la segona comarca més competitiva de Catalunya, per darrere del Barcelonès i per davant del Gironès i del Baix Llobregat. Si més no, així ho reflecteix un informe al qual, entre d'altres coses, també assegura que el Vallès Occidental és la primera comarca en disponibilitat de sòl per l'activitat econòmica. El Vallès Occidental es consolida com la segona comarca més competitiva de Catalunya per darrere del Barcelonès. Ho diu l'estudi de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que atorga a la comarca un índex de competitivitat del 56,2, 1,7 punts per sobre de l'any passat. Del líder, el barcelonès, el separen 9 punts. 4 per sota té el gironès i a 7 el Baix Llobregat. Per l'estudi s'han analitzat 10 factors de competitivitat. El Vallès Occidental és la primera comarca en disponibilitat de sòl per l'activitat econòmica i segona, per darrere del barcelonès, en diversificació de l'economia, en innovació i desenvolupament tecnològic i en volum de mercat. En infraestructura de transports i comunicacions ocupa la tercera posició. En la resta de factors està entre les 10 primeres comarques. En canvi, és 12a en sostenibilitat social i 31a en sostenibilitat mediambiental. Segons l'estudi de la Federació Empresarial del Gran Penedès, el Vallès Occidental ocupa la segona posició en el rànquing de competitivitat del país des del 2011, després de disputar-se aquest lloc amb el Baix Llobregat. El 1 de maig i la seva tradicional manifestació a Sant Cugat del Vallès han patit els efectes de la pluja i el pont en termes d'assistència. No obstant això, les proclames a favor de millors condicions laborals, pensions dignes i accés a l'habitatge assequible no han defallit. La pluja i el pont passen factura a l'assistència de la manifestació del 1 de maig, però el missatge dels treballadors ha estat contundent: lluitar cada dia per dignificar les seves condicions. Un missatge que enguany ha anat més enllà dels drets laborals i ha reclamat habitatge assequible i trencar les desigualtats de gènere. El comitè 1 de maig, el sindicat de llogaters, els pensionistes han reunit més de 80 persones amb el suport d'Esquerra Més, les GERC, Iniciativa, Sant Cugat en Comú, Procés Constituent, ANC i Òmnium. Les reclamacions en clau local exigeixen millores en habitatge, sanitat, serveis socials, mobilitat i cultura. A nivell de sindicat de llogaters, doncs, ràpidament hi ha contacte. Ja sigui a nivell de pensionista, ràpidament hi ha contactes. Qualsevol cosa que es mogui, ràpidament es creen contactes. El problema després és que es traduï aquests contactes en un realment en què comencin a donar fruits i l'Ajuntament comenci a fer polítiques, les polítiques que se'ls reclamen. Aquesta és la part més difícil d'aquest Ajuntament. Sembla que a Sant Cugat no està aquesta reivindicació per als treballadors. Llavors, sempre Sant Cugat ha sigut així. El tema de l'habitatge i el tema del treball digne. I si ajuntes això amb una interseccionalitat de ser jove, doncs encara molt pitjor. Una petita representació, desgraciadament, sempre ens agradaria que fos més gent, però bueno, hem sortit dels més convençuts. Amb un nivell alt de renda per càpita i xifres poc alarmants en atur, els santcugatencs han reclamat més actitud per mostrar altres realitats santcugatenques.
Canviem de tema. L'Ajuntament de Terrassa amplia l'oferta de jocs infantils, esportius i biosaludables en els 6 districtes de la ciutat. Aquesta mateixa setmana ja han començat a executar-se les obres de la primera fase del projecte en 3 districtes, el 3, el 4 i el 5. Aquests dies s'estan instal·lant diversos jocs infantils, esportius i biosaludables a places i carrers dels districtes 3, 4 i 5. Corresponen a una partida que contemplava els pressupostos del 2016, però que no s'ha executat fins ara. L'Ajuntament hi destina 500.000 d'euros i afectarà els 6 districtes. La primera fase correspon a 3 d'ells i té un termini previst de 16 setmanes. L'objectiu de les obres és oferir un canvi qualitatiu de l'espai públic amb 22 jocs infantils, 7 de biosaludables i 2 esportius, a més d'altres elements que milloren l'espai lúdic i d'oci, com són bancs i taules de tenis taula i de pícnic, algunes de les quals aniran a la devesa del Parc de Vallparadís. En el cas dels jocs infantils, s'ha estudiat aquelles solucions més adequades i inclusives per tal que tots els nens tinguin la possibilitat de jugar i accedir a aquestes instal·lacions. Alguns dels espais millorats seran les places de la Mediterrània, Can Palet i Roc Blanc, el Camí de Can Boada i les places de Lluís Companys, Can Haier i de la Cultura, entre d'altres. La segona fase, que afectarà els districtes 1, 2 i 6, està prevista que es dugui a terme abans de l'estiu. I seguim parlant de qüestions relacionades amb l'àmbit públic, perquè els santcugatencs opinen sobre la nova àrea verda d'aparcament que ha entrat en funcionament aquest dilluns en 5 barris de la ciutat. També aquest dilluns l'Ajuntament començava a oferir un bus llançadora gratuït per unir un aparcament de les afores amb el centre de la ciutat. Diversitat d'opinions entre els santcugatencs en el primer dia de funcionament de l'àrea verda d'aparcament. La majoria dels usuaris consultats per Cugat.cat coincideixen en destacar les dificultats per aparcar fins ara a la zona del centre i agraeixen la mesura per afavorir els residents. Tot i això, alguns també demanen beneficis per als treballadors que han d'aparcar en aquestes 7 noves àrees verdes. Yo cada vez que tenga que moverme me tengo que ir a buscar el coche. Si yo necesito el coche moverlo 3 veces al día, pues me tengo que salir de Sant Cugat o irme a una zona que no, entonces no nos dan a los que estamos trabajando, no nos dan posibilidad de tener la zona verde. Els dies de cada dia és impossible aparcar i a la nit encara pitjor, no? Jo crec que això va molt bé pels que viuen aquí a prop dels que tenen la zona verda, perquè com a mínim a la nit trobaran més lloc. Hombre, por lo menos veo que hay sitio, hay más facilidad para aparcar que antes, hay bastante más. Lo único que, bueno, siempre el hecho de tener que pagar por aparcar siempre a uno le fastidia, ¿no? El primer dia de servei de l'àrea verda arrencat a mig gas, però per la poca presència de veïns amb motiu del pont de l'1 de maig. Un exemple són les poques persones que han utilitzat la nova línia de bus llançadora gratuïta que uneix l'aparcament de l'Avinguda de Roquetes amb el centre de la ciutat. Bien, de momento bien. La gente, claro, todavía no lo sabe bien, pero bueno, van subiendo. Amb aquestes mesures, l'Ajuntament pretén promoure una mobilitat sostenible i eficient a Sant Cugat. El consistori, a més, obrirà properament una nova oficina al passeig de Francesc Macià número 20 per resoldre dubtes i tràmits sobre l'àrea verda. La tardana aprovació dels pressupostos generals de l'Estat de 2018 continua en endavant després del canvi de parer del PNB, que ara sí els hi dona suport. Abans, però, de la seva aprovació definitiva, els diferents partits polítics encara tenen temps per presentar les esmenes. Avui, per exemple, hem sabut les que té previst de presentar en Comú Podem. Els pressupostos generals de l'Estat del 2018 atenten contra els interessos de les classes populars i contra els de Catalunya. Així ho creu en Comú Podem i per corregir aquests números presentaran més de 2.100 esmenes parcials que es debatran en els propers 15 dies en diferents comissions al Congrés dels Diputats i que, d'aprovar-se, configurarien uns pressupostos alternatius als escrits pel govern de Mariano Rajoy, diuen els comuns. El diputat Joan Mena ha explicat aquest dimecres al matí davant el Manactec que aquests pressupostos condemnen a la precarietat i a la pobresa milions de treballadors i que no escolten les reclamacions de les dones per corregir la bretxa salarial i combatre la violència masclista ni dels pensionistes que volen unes prestacions dignes. I en tercer lloc hem de dir també i hem de denunciar que aquests pressupostos novament atenten
contra Catalunya. Avui Catalunya aporta un 19,2% de producte interior brut a tot l'Estat, en canvi les inversions són del 13%. De les 2.100 esmenes, moltes reclamen inversions per a Catalunya i concretament per al Vallès Occidental. 7 fan referència específicament a Terrassa i es divideixen en dos àmbits, infraestructura i educació. En el primer apartat, els comuns reivindiquen, entre altres coses, l'estació de la Renfe Can Boada la Maurina, que permetria comunicar l'interior de la ciutat d'una manera més eficient, més sostenible i més saludable, però a la vegada també connectar molt millor determinats barris amb l'àmbit metropolità i amb Barcelona, una qüestió que creiem absolutament fonamental. En l'àmbit d'educació, 3 esmenes més: universalitzar l'etapa 0-3, la creació d'un fons per a projectes d'educació comunitària i educació en el lleure i el traspàs dels recursos i de la gestió de les beques a Catalunya. El Parc dels Catalans continua fins divendres amb l'Espai Groc, una iniciativa impulsada per l'ANC Terrassa per la Independència i els Comitès Locals de Defensa de la República. Les activitats van començar dissabte i durant tota una setmana inclouen xerrades i tallers sobre la construcció de la República, el consum, la repressió, els drets humans i la sobirania popular, també concerts i jocs infantils, així com contes i poemes. Aquest dilluns a la tarda ha participat Elisenda Paluzier, presidenta de l'ANC. Entre d'altres coses, Paluzier ha dit davant dels assistents que l'aplicació de l'article 155 de la Constitució dona dret a l'autodeterminació de Catalunya. Per a l'1 de maig s'ha organitzat un gran dinar popular. De fet, els organitzadors han volgut aprofitar aquesta data per reivindicar drets i denunciar les injustícies. Per la tarda d'aquest dimarts i després del dinar s'ha fet la taula rodona Reixes i murs als drets humans. Promoure l'esport del futbol entre les nenes i les noies. Aquest ha tornat a ser l'objectiu de la jornada de futbol femení de Terrassa, que enguany arribava a la 6a edició. La iniciativa va néixer a nivell de la nostra ciutat, però ja en la segona convocatòria es va ampliar a tot Catalunya. El camp municipal de Can Parellada s'ha convertit aquest dimarts 1 de maig en l'escenari de la jornada de futbol femení, un dia dedicat exclusivament a les nenes i noies d'entre 6 i 14 anys que practiquen aquest esport o bé si volen iniciar. Terrassa ha estat una de les 15 seus repartides per tot Catalunya escollides per la federació i, malgrat el mal temps, al voltant d'un centenar de participants no s'han volgut perdre aquesta iniciativa. Malgrat el mal temps, hem tingut una gran acollida, han vingut més d'un centenar de nenes. I bueno, ja dic, l'objectiu principal és aquest, que n'aprenguin a què és el món del futbol i que se sentin a gust perquè després es puguin apuntar a jugar amb algun club federat les que no ho estiguin fent. L'esport dona uns valors que es portaran tota la vida. T'ensenyen a la vida l'esforç, la superació, el sacrifici de quan vols fer alguna cosa, el que et comporta. Por nuestra parte, ya llevamos 5 años también de aquí en Terrassa, un crecimiento cada año y bueno, con la misma ilusión de seguir creciendo y sobre todo pues jugadoras que no han jugado nunca y pequeñitas, pues intentar que jueguen y que se lo pasen bien, que es lo más importante y nosotros pues dedicamos todo el tiempo y los esfuerzos con todos los que tenemos para que así sea. Amb la paraula hashtag orgullosa com a lema transversal, la 6a jornada de promoció del futbol femení ha arrencat a 9:45 del matí. Les participants s'han dividit en diversos grups en funció de la seva categoria i nivell i han gaudit de l'oportunitat d'aprendre o de millorar les seves tècniques amb la pilota a través de diferents activitats. A la sessió matinal també hi ha assistit la jugadora terrassenca del Futbol Club Barcelona, Vicky Losada, qui s'ha fotografiat i ha firmat autògrafs a totes les assistents abans que aquestes rebessin un diploma simbòlic de la jornada esportiva. Bueno, pues a través del deporte aprender valores que al final le van a servir en la vida, como pues jugar en equipo, superar obstáculos, ir a por sus sueños, y yo creo que el fútbol al final es vida, te enseña a vivir. Catalunya és la comunitat autònoma amb més fitxes de futbolistes federades, superant les 10.000 jugadores i des de ja fa 6 anys amb una clara línia de creixement. I arriba l'hora de la veritat a la Lliga Premat de Waterpolo. L'equip masculí del Club Natació Terrassa afronta aquest vespre a l'àrea olímpica a partir de 9:15 el primer partit de l'eliminatòria de quarts de final del play-off contra el Club Natació Sant Andreu. Didac Covacho té el dubte del boi Agustí Periques degut a una fuetada cervical. Els agarencs a priori surten com a favorits al tenir el factor piscina a favor,
tot i que el conjunt de Dani Ballart ja va donar molts problemes en l'últim partit de la fase regular, quan només va perdre d'un gol, 10-9. La sèrie, el millor de tres partits, es traslladarà divendres a la piscina Pere Serrat. Si fes falta un tercer i definitiu, es tornaria a jugar a Terrassa el diumenge. Aquest dimecres també juga el Club Natació Sabadell Mediterrani, mentre que ahir ja es van jugar els primers partits de l'eliminatòria entre l'Atlètic Barceloneta i el Canoe i el Club Natació Barcelona contra el Mataró, amb victòries per als dos equips barcelonins. I ara hoquei sobre patins. L'Esfèric va perdre per 3-0 contra el City Life Girona a la 22a jornada de l'Hockey Lliga Femenina. Aquest era un últim partit intrascendent per a les de Joan Soler, que la setmana anterior ja havien certificat el descens de categoria. Mentre que la victòria permet a les gironines fer un pas més cap a la permanència. Un cop més, les agarenques van encaixar un gol en els primers minuts en un ràpid contracop finalitzat per Laura Vall. Amb el resultat d'1-0 es va arribar al descans. A la represa, l'Esfèric va rebre dos gols en poc més de 5 minuts. El 2-0 en una gran acció individual de Carla Dorca, aprofitant la passivitat defensiva de les terrassenques. I el tercer i definitiu va ser obra de Laia Castro, de falta directa. L'Esfèric, que continua últim a la Lliga, rep dissabte el segon classificat, el Voltregà. Joan Soler analitzava el partit i el moment que viu l'equip. Jo crec que el partit anava frec a frec, més opcions potser el Girona, teníem una mica més la pilota, però nosaltres estàvem dins del partit, però clar, el que et foten dos gols doncs, es complica molt la història. Amb la nostra situació, que ja estem a baix, doncs, sempre és més fàcil baixar els braços. Nosaltres continuarem fins al final, i nosaltres no tirarem el partit mai, és l'únic que ens queda, sortir encara amb el cap ben alt de l'Hockey Lliga i res, intentar treballar per tornar-hi quan a més aviat possible. Pas enrere de l'equip femení de bàsquet del Club Natació Terrassa per mantenir la categoria a la Copa Catalunya. Diumenge, l'equip de Vicente Gómez va perdre la pròrroga contra el Roser per 53-56 i continua ocupant llocs de descens directe. Les agarenques van fer un partit molt seriós en defensa i durant molts minuts van tenir les idees clares en atac, manant en el marcador en diferents fases del partit. Però no van saber sentenciar quan ho tenien tot de cara i van permetre que les barcelonines arribessin amb opcions de victòria en el desenllaç del partit. Amb empat a 49 es va arribar a una pròrroga en la qual el Roser va estar més encertat de cara a Cistella. Queden dues jornades per acabar la fase de permanència i el Club Natació Terrassa està obligat a guanyar el proper partit i esperar una ensopegada de la JetCo Esport per evitar el descens i jugar com a mal menor al play-out. Hola! Nan Oliveres i Janet Becerra han guanyat la 34a edició de la mitja marató de Sant Cugat, Campionat de Catalunya, que s'ha disputat aquest passat diumenge. Becerra ha revalidat el títol de campiona de Catalunya. La cursa marcada per la pluja s'ha desenvolupat sense incidents amb 700 participants. Nan Oliveres i Janet Becerra guanyen la 34a mitja marató de Sant Cugat, Campionat de Catalunya, que s'ha disputat aquest diumenge a la nostra ciutat. Oliveres s'ha imposat amb un temps d'una hora i 8 minuts en un nou recorregut molt més ràpid i planer. Becerra, de la seva banda, ha revalidat el títol de campiona de Catalunya amb un registre d'una hora i 21 minuts. La cursa, marcada per la pluja, s'ha desenvolupat sense incidents amb uns 700 participants. La cita s'ha iniciat puntualment a les 10 del matí des de l'avinguda Pla del Vinyet, amb el vent i la pluja com a clars protagonistes des de la sortida. Nan Oliveres, del Club Triatló Girona, ha iniciat els primers quilòmetres amb un ritme molt intens, que cap dels atletes ha pogut igualar. Oliveres ha mantingut una velocitat constant i molt regular i en els darrers quilòmetres, en el pas pel monestir, s'ha vist la superioritat fins a la línia d'arribada. El podi l'han completat Ricard Pastor, del Xafatolls, i Albert Uller, del Club Atletisme Olesa. Bueno, molt content de poder guanyar. És la tercera mitja marató que faig, soc triatleta, però utilitzo aquestes carreres per anar agafant una mica el nivell. I bé, molt content, de bon principi he pogut agafar un ritme bo, m'he trobat bé, m'he pogut escapar, m'he pogut disfrutar en tot moment de la cursa, al final no n'ha plogut gaire, i bé, content de poder guanyar. En categoria femenina, Janet Becerra, de la Sansi, ha revalidat el títol en una cursa on no ha trobat rival. Becerra ha estat en tot moment al capdavant i, en el seu cas, ha acabat superant Rosa Mari Carulla, del Xafatolls, i Enca Vinyes, del Granollers. Bueno, estoy muy contenta, ya digo. Bueno, es el segundo año, el año pasado también gané en Ampurias, que bueno, es el segundo año, digamos, y pues muy contenta.
La gran novetat d'enguany ha estat la cursa del Terç, de 7 quilòmetres, on Pepe Díaz ha guanyat la distància amb un temps de 23 minuts i 13 segons. En categoria femenina, Clara Gabriel s'ha imposat amb un temps de 32 minuts i 24 segons. Dintre de que ve, no? S'ha de reconèixer el que ja hem dit moltes vegades, no? Que l'índex d'inscripció ha estat baix, és un dels anys que hi ha hagut menys atletes, no? També dic pel temps i perquè ja ho era abans de començar. Per tant, bueno, al final jo crec que ha anat tot molt bé, els corredors estan contents amb el circuit, el temps ens ha mig respectat i a nivell d'intendència no ha fallat res. Per tant, bé, amb això n'estem satisfets. Pues molt bé, molta satisfacció, perquè realment aquesta cursa, aquest circuit era molt complicat, l'organització ho ha adequat d'una manera diferent i crec que els corredors ho han agraït. El president de la Federació Catalana d'Atletisme, Joan Villuendes, ha confirmat que la mitja marató de Sant Cugat de 2019 ha estat triada per la Federació Espanyola com a campionat d'Espanya, però que cal que l'Ajuntament validi aquesta candidatura. Una opinió compartida pel director de la mitja d'enguany, Manel González. I els parlem ara d'una disciplina anomenada Muay Thai o boxa tailandesa. És un esport de combat, també conegut com l'art de totes les parts, perquè s'han utilitzat tant mans i peus com colzes i genolls. Doncs resulta que els campions d'Espanya de Muay Thai pertanyen al Club Sant Jordi de Terrassa. Es diuen Oriol Ferrer i Javier Pinedo i han estat rebuts per l'alcalde Alfredo Vega i la regidora d'Esports, Eva Candela, en reconeixement al seu triomf. Oriol Ferrer és campió en la categoria juvenil de 16 a 17 anys i Javier Pinedo ho és en la categoria competitiva de 18 a 23 anys. Els dos esportistes van guanyar el campionat celebrat del 9 a l'11 de març a Malgrat de Mar. Hi ha una presentació. I en taekwondo, el que passa és que hi ha tantes modalitats. Perquè, a més, vosaltres encara no hi éreu, però jo sí. I ara, quin és el... El Béjar Ballet Lausanne ha tornat al Teatre Auditori de Sant Cugat del Vallès amb tres coreografies que recorden el seu fundador, el desaparegut Maurice Béjart, i dues funcions que no han deixat pràcticament cap butaca buida del teatre. Les coreografies del Béjar Ballet Lausanne han captivat el públic del Teatre Auditori aquest cap de setmana en el retorn de la companyia a la ciutat, on el 2011 va estrenar Dionisios. Sota la direcció de Gilles Roman, el ballet suís ha reviscut l'esperit del seu fundador, el desaparegut Maurice Béjart, amb dues de les seves creacions, Piave i Volego, i l'obra del mateix Roman, Tombe de la dernière pluie, que ha destacat per la seva presència femenina. Des de la mort del coreògraf francès, el ballet suís difon per tot el món les seves creacions, que ofereixen al públic una història literària, històrica o mitològica, amb les seves emocions i dinàmiques. La companyia, que té la seva seu a Lausanne, Suïssa, fa gires per tot el món amb els seus espectacles i és internacionalment reconeguda per l'excel·lència del seu treball. El seu director artístic, Gilles Roman, ha estat aclamat també per les seves pròpies creacions, com ara Sant Cop, coreografia que va tenir la seva estrena a Catalunya al Teatre Auditori de Sant Cugat el 2011 i va comptar amb la col·laboració del taller d'escenografia del mateix teatre. El Mercantic de Sant Cugat ha celebrat aquest diumenge el Dia Internacional de la Dansa, omplint els espais del centre amb diverses actuacions d'estudiants del Barium Espai del Moviment. Els ballarins i ballarines han adaptat peces pròpies a l'espai i a la gent. 12 estudiants del Barium Espai de Moviment han actuat aquest diumenge per diversos espais del Mercantic per celebrar el Dia Internacional de la Dansa. Tot i la pluja intermitent, els ballarins i ballarines han interpretat al llarg del matí, a les sales i també a l'exterior, peces d'un minut creades per ells mateixos, però això sí, adaptades a l'entorn i amb parts d'improvisació per la interacció amb la gent. Han sigut peces que vam preparar per una mostra fa un mes i les hem adaptat a aquest nou espai amb un nou recorregut. També que nos toca improvisar perquè depèn de la gent que va i que viene i que eso también es un trabajo que nos encanta intentar adaptarnos al sitio. Bueno, es que el lugar es super guay y es como super inspirando, no sé si se dice, pero ya. Y claro, con la gente es bueno, es super interesante. Un dels objectius de la proposta era apropar la dansa a la gent, a més de sortir dels llocs convencionals on se solen veure aquest tipus d'actuacions. Els actes del Sant Cugat Balla, el programa per commemorar el Dia Internacional de la Dansa, s'allargaran fins a 11 de maig, amb diversos espectacles i assajos oberts. Més de 400 alumnes de 12 escoles santcugatenques han omplert de ball aquest dissabte al Parc de Ramon Bernils de Sant Cugat.
amb la 14a mostra de dansa de la ciutat. Dansaires de totes les edats i estils s'han unit un any més per celebrar el Dia Internacional de la Dansa davant de més d'un miler d'espectadors. Hip-hop, clàssic, contemporani, flamenc, jazz, dansa tradicional, balls de saló, country i dansa oriental. Aquests són alguns dels estils que més de 1.000 espectadors han pogut gaudir aquest dissabte a la 14a mostra de dansa de Sant Cugat, una cita anual en què ballarins i ballarines de totes les edats comparteixen escenari per mostrar un tastet de la feina que fan durant tot l'any. És molt guai i és diferent. I perquè a tots ens agrada ballar, llavors és com, no sé, mola molt. Un dia molt especial. És la primera vegada que participem. Som un grup d'adults de l'Escola Fusió i ens fa molta il·lusió perquè sempre participa gent jove. Per nosaltres és un plaer, tot el que sigui ballar a la ciutat, sempre està bé, sempre que els nens adults ballin, tinguin un moment, una via d'escapatori, una via d'escap, sempre és bé. Tot el que sigui ball, sigui a la nostra escola, sigui en una altra, sigui diferents modalitats, sempre és perfecte, o sigui, molt contents. Des de l'Ajuntament destaquen l'alta participació i el nivell de dansa de la ciutat. Avui Sant Cugat respira dansa més que mai, doncs amb aquest èxit de participació, 12 escoles, més de 400 dansaires i un públic entregat gaudint d'una dansa que, sense cap mena de dubte, ens fa ser més feliços. Els actes del Sant Cugat Balla, el programa per celebrar el Dia Internacional de la Dansa, s'allargaran fins l'11 de maig amb diversos espectacles i assajos oberts. El Teatre Auditori Sant Cugat s'ha convertit en un parc ple de sentiments. El parc és el títol de l'espectacle amb què l'Escola de Dansa i Música Fusió ha dit la seva al programa d'activitat Sant Cugat Balla. Gairebé un centenar d'alumnes de l'Escola de Música i Dansa Fusió han convertit aquest dilluns el Teatre Auditori en el parc, un espai on s'ha posat de manifest els sentiments de tots els éssers vivents, des dels més menuts fins als humans. Una història amb molt sentiment, amb la possibilitat de veure tot això que pot passar en un parc, i bueno, el sentiment que té des d'un petit animalet com una papallona fins uns refugiats que acaben amb uns refugiats que s'amaguen i es refugien al parc. El muntatge ha combinat coreografies amb la música en directe de l'Orquestra Simfònica Fusió i ha servit per significar la tasca del centre en aquestes disciplines. La intervenció de l'Orquestra Simfònica ha sigut una motivació per tots, pels ballarins i pels músics. També hi ha música moderna amb violoncels, com ho ha dit ella, i el gran pianista, no? Un gran pianista, el Daniel Vidal, no? I que inclús fa improvisacions en directe davant de tot el públic amb aquest gran piano de cua. El parc és un espectacle que forma part del Sant Cugat Balla, la programació d'activitats a la ciutat amb motiu del Dia Internacional de la Dansa. I més música. Sant Cugat i Berlín s'han unit aquest diumenge gràcies a un intercanvi de guitarres i un concert al Conservatori de Sant Cugat, Escola Municipal de Música Victòria dels Àngels. Alumnes de guitarra del Conservatori de Sant Cugat, Escola Municipal de Música Victòria dels Àngels i de Landesjugend Gitarren Orchester de Berlín han unit esforços aquest diumenge en un concert a l'Aula Magna per mostrar al públic el treball conjunt fet entre els dos centres. El Goethe Institut de Barcelona ha estat l'encarregat d'organitzar aquest intercanvi en el qual els integrants de l'orquestra berlinesa han passat uns dies vivint amb famílies de Sant Cugat. Per la banda santcugatenca han participat dos conjunts de guitarra de l'Escola de Música amb alumnes del Conservatori que encara no formen part de cap grup, amb la mirada posada en formar una futura orquestra. Vam començar a treballar intensament en un nou projecte, que és el de crear un ensemble, un conjunt de guitarres on estiguessin tots els d'avançat i grau professional junts perquè poguessin experimentar també el que vol dir tocar amb una orquestra. Un concert que ha permès als alumnes dels dos centres compartir experiències i sensacions. Creiem que és una experiència molt enriquidora perquè és no només a partir de la música, no? Que també ens relacionem, un llenguatge universal, no? Estem veient, portem dos dies d'assajos i veiem com, tot i no parlar nosaltres l'alemany o ells parlar el català o el castellà, s'estan comunicant i estem tocant, en conjunt estem tocant fins a 30 guitarres juntes. El conjunt de guitarres de l'Escola Municipal de Música Victòria dels Àngels i l'Orquestra Alemanya també oferiran el mateix concert a la cripta de la Basílica de la Sagrada Família. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.